Els enantiòmers o molècules quirals són una parella de compostos orgànics o inorgànics presents alhora en el mateix fàrmac, però amb efectes diferents. Igual que les mans són imatges especulars, idèntiques però oposades, els compostos orgànics poden ser imatges especulars a escala molecular. Semblen similars, però no sempre es comporten de la mateixa manera. Normalmente se suelen comercializar como mezclas racémicas, es decir, tenemos una mezcla de los dos enantiómeros. Cuando esto sucede es porque uno es el activo y el otro puede ser que sea también activo o inactivo. Sin embargo, hay otros fármacos los cuales se suministran como un enantiómero único, ya que su opuesto es perjudicial para la salud. Un dels exemples més coneguts dels efectes tòxics de la quiralitat en els medicaments és la talidomida. L'isòmer dret del fàrmac evita les nàusees en la dona embarassada, però l'isòmer esquerre pot produir defectes físics en el fetus. Per a solucionar els inconvenients, que en alguns casos implicaria administrar els dos enantiòmers, la indústria farmacèutica s'ha vist obligada a realitzar noves síntesis per a obtenir la versió quiral desitjada, prescindint de la forma inactiva, ineficient o tòxica. Tanmateix, el mètode aplicat fins ara, que consisteix en una mescla d'igual proporció d'ambdós enantiòmers per a després separar-los, implica la pèrdua d'una gran quantitat de producte. El grup d'investigació Organic and Medicinal Chemistry de la Universitat Jaume I de Castelló, liderat per Florenci González Adelantado, ha desenvolupat un nou procediment per a la producció eficient d'enantiòmers en determinats fàrmacs. Se trata de una nueva síntesis que permite la obtención de un único enantiómero de un fármaco de uso comercial. Este método permite obtener este compuesto de forma pura, es decir, normalmente cuando está comercializado tenemos una mezcla de una parte que es activa y la otra inactiva. De esta manera solo estamos obteniendo la activa y de una manera eficaz, de manera que sería un buen método para aplicar a nivel industrial. La invenció patentada per Luggi, de la qual són coautors el professor Santiago Rodríguez Pastor i la investigadora predoctoral Lledó Bouisserte, permet sintetitzar únicament una de les formes enantiopures en els fàrmacs quirals profens i fenidats. Aquest procediment més senzill aprofita millor les matèries primeres de partida i redueix la generació de residus o subproductes. A més, a diferència d'altres mètodes de síntesi enantioselectives de profens, el procediment patentat per Luggi no usa reactius sofisticats, el que en facilita l'aplicació industrial. Está dirigido a empresas farmacéuticas que se dedican principalmente a la comercialización de profenos, como por ejemplo el ibuprofeno, así también como fenidatos, en el cual estaría englobado el metilfenidato que se utiliza contra la hiperactividad. El nou procediment està validat en l'àmbit experimental en l'entorn de laboratori i disponible per a un acord de llicència d'ús, fabricació, comercialització o desenvolupament d'aplicacions.